Pues es un placer para la coordinadora del GDI Altres Mouvement Solidaire de Lleida accueillir a este acte. On farem una presentació de l'informe 2017 de l'estat del racisme a Catalunya y seguida de la presentació de la plataforma Dret al vot per a tothom. El tema de la presentació de l'informe, que us l'ensenyo perquè el veieu i tots el teniu, podeu descarregar la pàgina web si us voleu fer una ullada. És una excusa, òbviament, més per trobar-nos aquí, per conèixer-nos i per parlar de què és el racisme i quina és la situació aquí al territori, a Lleida, i què podem fer entre totes. Una miqueta sobre racisme, per qui no ho conegui, és una entitat que treballa pels drets humans i contra el racisme a Catalunya, que es va fundar el 1989 i que des del 92 va crear un servei d'atenció i denúncia per a víctimes de racisme i xenofòbia. És un servei que és gratuït, que porta gent professional, que treballa amb activistes i que dona assistència a aquestes discriminacions de tot tipus. Des de fa 9 anys, ja prèviament, des de fa 18 anys, fem un informe amb la resta dels racismes de l'estat espanyol, analitzant, recollint totes les dades, totes les informacions, etc. Des de fa 9 vam pensar que valia la pena fer l'esforç de fer l'informe sobre els casos que tenim a Catalunya per visibilitzar-ho més i per poder baixar més en el terreny i més, bueno, analitzar més quina és la situació al nostre país. I ho fem, la font principal d'informació és els casos que rebem en el servei d'atenció i denúncies, a més d'una anàlisi doncs, dels fenòmens principals que se donen aquell any, etc. Enguany aquest informe és una mica més especial perquè, com us he dit, el site del Servei d'Atenció i Denúncia es va crear el 92, és a dir, que l'any passat vam fer 25 anys i vam pensar que era bona excusa per fer lo típico de 25 anys, 25 casos, endinsar-nos en l'arxiu històric del site per recollir casos antics i reconstruint aquesta història, veure quina era la situació quan es va crear el servei, quina és l'ara, si són situacions diferents, si no. Aleshores, que si us deia que si vam fer una ullada és com bastant més amena que altres anys perquè estudia històries reals i a partir d'aquestes històries analitzar diferents aspectes. Malauradament, el treball d'investigació ha estat molt interessant però una mica frustrant perquè hem vist doncs, que les coses que passaven al 92 se continuen donant ara o encara pitjor, que a nivell no només polític o administratiu, a nivell de lleis legals, sinó a nivell social doncs no hem avançat, en alguns casos hem fet passos enrere, com les, no sé, per dir exemples, no? la frustració a la que es presenta, a la que les advocades del SAI del 92 no explicaven com s'enfrontaven els casos i el racisme als dins dels jutjats, continua sent el mateix que m'explica l'advocada actual. Però, per altra banda, sí que hem vist que és molt més visible. O sigui, el 92 el racisme era una cosa que es parlava, bueno, ara es parla poc, abans no es parlava, no? No, hem aconseguit parlar més i que hi hagi més moviment social i més força, és a dir, que tot i que l'aspecte de la situació, de les lleis, de la reivindicació, etc., les administracions no ens acompanyen, sí que a nivell de moviment social hem agafat molt més múscul, tots i totes, i tots els moviments, no? I això doncs és una cosa... I això ho podem veure a diferents històries i cadascuna tracta de diferent manera. Però hi ha una part que és comuna a tots els informes, que és el que anomenem 365 dies de racisme, que és l'anàlisi d'aquests casos que hem recollit. Des del 92 hem atès a més de 9.500 persones. No totes aquestes persones han estat situacions de racisme finalment, sinó que de vegades moltes persones s'apropen al servei d'atenció i denúncies per demanar informació, per demanar consell, per coses que no són pròpiament racisme i que derivem, doncs, per exemple, sindicats o altres entitats, però sí que ens permet doncs, tenir aquest contacte. D'acord? Sempre expliquem que nosaltres traiem algunes conclusions i algunes més que conclusions són reflexions a partir dels casos que atenem, però que aquests casos que atenem són la punta de l'iceberg. Per exemple, l'any passat es van atendre 485 persones durant el 2017 a l'oficina i d'aquestes es van identificar 200
bueno, algunes eren perquè 150 eren casos anteriors, però que es continua donant atenció, etc. Sí que de les 327 noves es van identificar 213 casos de racisme. 213 casos de racisme no és tot el racisme que es dona al territori català, ni molt més. Sabem que existeix molt més i que o bé no hi arribem o bé no ens arriba, no? Perquè per un desconeixement, per falta, com comentàvem abans, no? Estar a tot el territori, etc. I un afegit és que, tot i així, dels 213 casos, només es van denunciar 91. O sigui, el 57% de les persones que van venir, que van fer l'esforç i van prendre aquesta valentia de venir i explicar, m'ha passat això, què puc fer o puc denunciar, es fa una anàlisi, es veu si és una situació de racisme, es pot donar suport d'una manera o una altra, etc. Després d'això decideixen no tirar endavant. Nosaltres sempre diem que la persona en el moment en què ve a SOS per explicar una situació ja és un activista. En el fet de decidir denunciar ja és prou valentia, és prou esforç, com per, és un activista, no?, contra el racisme, però que donada la situació pues, és molt preocupant que això passi. Per què? Perquè si no es denuncien són invisibles, és allò, no? D'allò que no tens dades és com si no existís. Sempre animem a denunciar i a poder recollir aquestes dades, però ens hem de preocupar molt el per què aquestes persones es queden en aquesta situació tan vulnerable. Com és que sabem que se'ls ha vulnerat un dret o han patit una agressió, etc., decideixen igualment que no val la pena continuar endavant. Doncs moltes d'elles perquè desconfien en el sistema, de vegades perquè ha estat el mateix sistema qui les ha discriminat o qui les ha vulnerat els seus drets, per por de quina pot ser la repercussió i de vegades també per aquesta sensació de que no serveix de res. No? Diu, iniciaré una denúncia penal que durarà anys, això no servirà de res, després sempre surten indemnes, etc. I això és una de les primeres conclusions que repetim en real, no? Aquesta situació de vulnerabilitat, no? D'indefensió de les persones. Estan indefenses quan no denuncien i estan indefenses moltes vegades quan denuncien i ja no podem arribar al final perquè ens trobem amb un atzucat. No, molts processos, ja sigui per la via penal o per la via administrativa, ens trobem que no hi ha una solució. Ho posaré exemples per que ho vegeu més clar. Per exemple, quan tenim una situació d'un conflicte racista entre particulars. Nosaltres, una cosa que m'ha explicat, perdoneu, és que vaig saltant. Per poder analitzar aquestes situacions i quin és el racisme que es dona, dividim les situacions de racisme per tipologies. És una manera de funcionar. Aleshores, dividim doncs, que hi ha racisme entre particulars, que és entre persones iguals, entre veïns i veïnes, o persones del barri, etc. Abusos i vulneració de drets per part dels cossos de policia, abusos de seguretat privada, discriminació a l'accés a drets socials, que és sanitat, habitatge, escolarització, etc. Discriminació a l'accés a serveis públics, extrema dreta i discurs de l'odi. Discurs de l'odi és una categoria que hem posat aquest any nova perquè el creixement de les denúncies de discurs d'odi, sobretot a mitjans de comunicació i xarxes socials, ens ha fet que haguem d'incloure com un apartat a banda. Vale. Analitzant aquestes situacions, bueno, doncs ens dona a veure quins són els tipus de casos que es donen més. La tipologia més nombrosa, amb el 29% de casos, són les agressions i abusos de cossos de seguretat pública. Tot i que són els tipus de discriminació en la que més gent es fa enrere a l'hora de denunciar, que dèiem abans. Per què? Perquè, clar, si qui m'ha pagat, si qui m'ha insultat, si qui m'ha donat un dret és un policia, i sé com d'estar en el procés i com és difícil, doncs ja no tiro endavant perquè sé que tinc la tapeta. I tot i així és la més nombrosa. I just després venen les agressions i discriminacions entre particulars i els serveis privats. Ja? Sí? Pues jo. Vale.
Això és una idea de que el racisme que més es dona o el que ens arriba a nosaltres succeeix en la vida quotidiana. Perquè clar, aquestes discriminacions que reps entre els particulars, quan vols accedir a entrar a un bar i no et deixen, a un restaurant, a una discoteca, amb el teu veí, etcètera, són els que afecten a la vida quotidiana. Que això és una cosa que veiem que està succeint els últims anys. I així com així de ràpid, que no veiem més, això que us deia, dels atzucats, vale. Pues que no tenim eines, ens manquen eines quan volem denunciar, per exemple, que una discoteca discrimina els nois netos que no es deixen entrar o els nois marroquins, i veiem que ni la gent ni l'Ajuntament de Tor té desenvolupada la capacitat sancionadora. La discoteca és el que ens diu, perquè ens hem reunit amb els jefes de les discoteques, diuen, mentre no em ponguen una multa, vosaltres podeu fer tot el soroll que vulgueu. No? Podem sortir als mitjans, podem fer el que vulgueu, a mi que em posin una multa i si no, res. No? Pues aquí és on l'administració té aquesta responsabilitat. També en el tema de la mediació, quan hi ha conflictes entre particulars, que per nosaltres ho desitja, bueno, en general, desitjaríem no anar tant per la via penal, que és anar en jutge, en judici, etc., perquè pensem que no resol un conflicte o no té les eines com per revertir els drets de les persones discriminades, però sobretot en els casos entre particulars. L'ideal seria fer una mediació, perquè al final, al cap i a la fi, tot i que vagis a un jutge, et doni aquesta raó, tu continues vivint amb aquell veí o veïna que és racista i que continua fent aquestes coses. Pues no hi ha desenvolupades dins de l'aparell judicial les eines efectives i viables per fer la mediació. És una cosa que es parla molt perquè està com molt de moda, però a l'hora que vas a demanar això no hi és. No? Bueno, aquí com els has de trucar, que si no m'hi deixem aquí. Pues això. I a drets socials, doncs el mateix, no? Què passa amb la gent que no deixen accedir a la sanitat, sobretot a partir del Real Decreto Ley d'exclusió de la sanitat, no? De l'apartheid sanitari. Hem de fer molta feina com d'acompanyament i d'assessorament i de tal per reivindicar aquests drets, i a l'hora de la veritat no veiem que aquestes de... que sí que s'aconsegueix en un moment momentani, però que el que intentem de vegades és d'un cas particular solucionar aquella situació, però iniciar un procés de canvi social. De vegades el que moltes vegades es diu, no? Que això et pot ajudar a, vale, d'un cas particular teu, però podem iniciar un ja no sigui un litigi estratègic que és per la via penal, però sí un procés de canvi, d'incidència política o social, que això iniciï un canvi general que ajudi a tota la resta. No? Doncs això de vegades costa, ja veiem que ens costa. Una altra cosa molt preocupant, que no em vull deixar de dir, és els papers invertits, quan les víctimes són les acusades. Això ens passa sobretot amb el tema policial que comentàvem abans. Ens trobem com quan denunciem una discriminació, un cas de vulneració de drets o d'agressió, clar, el paper del servei d'atenció i denúncia hauria de ser acusar el que ha discriminat. I veiem que estem fent de defensor, de la part defensora, perquè estan defensant a la víctima d'una acusació, d'una denúncia que li ha fet el policia per amagar una mala praxis. I ho diem així, o sigui, tenim casos d'actes policials que no responen a uns fets reals, que es donen per justificar que tu li has donat un cop de puny a aquella persona. I pots agregar-hi coses, i això se li suma al principi de veracitat, que dificulta més, pues, aquesta denúncia contra aquesta persona. I això no em canso de dir-ho, i el que tot i que diguin que no, pues és que sí. Bueno, això és més o menys aquest tema, per fer-vos una idea. Per exemple, això que dèiem de les defensores, de 59 casos que portem ara per la via penal contra policies, en 40 fem de defensa. Quan ha estat una víctima, 54 víctimes de discriminació o d'agressió racista, la que l'estem defensant, no estem acusant a l'altra part, no? Per posar una mica de dades. I què més? Bueno, i aleshores això ens porta a discriminar, com ja estàs mirant allà, amenaçadora, que he d'acabar. Pensem, i amb això totes aquestes coses ens porten a pensar, a fer una petició, que les
les administracions, pensem que no desenvolupen ni el marc normatiu per condemnar les accions racistes ni el sistema de protecció que necessiten les persones que pateixen discriminacions racistes. I tampoc es realitzen accions de sensibilització i prevenció efectives. Per això es repeteix rere any. I no només perquè no facin que no desenvolupin aquesta protecció ni aquestes normatives, sinó perquè moltes vegades les administracions són les mateixes perpetradores de les discriminacions. Tot seguit, escoltem a la Lídia, que és responsable de la plataforma Dret al Vote per a Tothom, que ens presentarà què és aquesta plataforma i de què es tracta. No em facis responsable, eh? Que se m'està responsabilitzant. Deixem com a membre, d'acord? Gràcies. A veure, per començar, què és la plataforma? Què és la plataforma Dret a Vot per Tothom? Des de Sorracisme a Catalunya fa molts anys que estem llançant campanyes per demanar el dret per totes les persones, migrades. Això va fer que fa uns 2 o 3 anys enrere vam muntar un grup de treball amb el qual vam fer curs de formació, vam fer un document, vam fer un manifest, fins que al final vam aconseguir que bastantes entitats firmessin el document i s'adherissin a la plataforma. Per tant, actualment som la plataforma Vot per Tothom, a la qual aglutina força gent. A veure, nosaltres el que sí que creiem és que el nostre objectiu principal és que volem que tothom voti. I no només voti a les eleccions municipals, sinó que voti a totes, generals, autonòmiques, les que faci falta, totes les que siguin necessàries i ell vulgui fer. A veure, nosaltres reivindiquem el dret a vot lligat a la residència mitjançant l'empadronament, és a dir, en cap moment el volem lligar a la nacionalitat. Actualment en aquest país la gent, tenim l'article 13 de la Constitució Espanyola que diu clarament que només tenen dret a vot les persones que són nacionals de nacionalitat espanyola. Nosaltres creiem que això no és just i que el que hem de fer és que tothom pugui votar, perquè tu has de poder ser subjecte actiu i passiu de la vida del teu país. Tu vius aquí, tu treballes aquí, tu fas les coses aquí i tens dret a ser elegit, a votar, tens dret a participar com a subjecte actiu amb la vida d'aquest país. Per tant, nosaltres creiem que el vot ha d'anar lligat totalment a l'empadronament. Actualment, qui són les persones que poden votar aquí, en aquest país? Actualment poden votar les persones d'origen europees, poden votar a les eleccions europees i poden votar a les eleccions municipals passant per un tràmit. És a dir, han d'anar a un cens i a partir d'aquest cens, és a dir, els dona el dret a aquestes dues, sempre i quan siguin europees. Després ens trobem amb un altre problema, que és el problema del principi de reciprocitat. És a dir, que a més és totalment discriminatori. Hi ha països amb els quals Espanya fa un acord amb un altre país, per tant, a partir d'aquest acord, les persones d'aquest país poden votar a les municipals, amb tota la discriminació que això porta, no? Perquè porta que veure que ens convertim a persones migrades que sí que poden votar i persones migrades que no poden votar. I després, per un altre cantó, això també comporta que moltes s'han de seguir tota una sèrie de tràmits i moltes persones, és a dir, que podrien estar votant a les municipals, no tenen la informació, és a dir, a nosaltres ens arriba la informació de apunta't a l'èxit electoral, mira l'empadronament,
fet 18 anys, tens dret a vot, etc, etc. Aquestes persones no són en absolut informades de que tenen dret. Per exemple, una persona nascuda a Bolívia podria estar votant a les eleccions municipals, però moltes d'elles ni siquiera saben que tenen aquest dret. Després n'hi ha una altra cosa, és a dir, a l'estat espanyol només signa convenis amb països que hi cregui que són convenients. I moltes vegades, a veure, fa que potser siguin països que ell consideri, si ell considera que aquell país no és una democràcia, decideix que per tant, bueno, com les persones allà no voten, no tenen que votar aquí. I això comporta la doble discriminació perquè tenim persones que estan fugint d'un país no democràtic i arriben aquí i es troben més o menys amb la mateixa situació. Aleshores, a veure, el límit que tenim actualment és la Constitució espanyola, a l'article 13 de la Constitució. Jo només vull donar una dada, és a dir, es podria estar parlant molt del tema, després si voleu poder fer preguntes, però jo només us vull donar una dada que per mi és molt important. És a dir, quan estem parlant de persones que no poden votar, estem parlant de persones que fins i tot han nascut a Catalunya. És a dir, nosaltres tenim persones que han nascut a Catalunya i que no poden votar, o persones que potser porten 30, 40, 60 anys de residència en aquest país, que van decidir un dia venir, es van quedar i mai han pogut exercir el dret a vot. Només una dada que per mi és força important, que sempre em queda molt, molt marcada. El dia 21 de desembre, quasi, no van arribar, però quasi 900.000 persones no van poder accedir al dret a vot. D'aquestes, moltes porten anys visquent al territori. Algunes han nascut i han sigut criades a les nostres escoles, amb els nostres caus, amb els nostres esplais i amb les nostres associacions. Tampoc no van poder votar. I això li podem afegir a les persones de 16 anys que, malgrat tenen responsabilitat penal, no tenen dret a vot. Que hasta aún la cosa no ha mejorado porque hay falta de voluntad política y también algunos comportamientos de los ciudadanos también. Entonces, desde mi punto de vista, pienso que el racismo es una cosa ya. La hora que vivimos en 2018 tiene que ser una cosa ya, que la gente tiene que expresarse, manifestarse. Ya basta, porque los migrantes, sobre todo yo hablo como migrante subsahariano, que aquí en Lérida tengo casi 10 años viviendo aquí, y que ya desde que llegó aquí las cosas solo empeoran, no se mejora. Entonces, por eso nuestra asociación Alianza Étnica, desde ahí hemos decidido, con el apoyo de la gente de aquí, montar esa asociación para intentar animar a la gente que piensa como nosotros, en los políticos sobre todo, para mejorar, porque el racismo es una cosa que desde mi punto de vista personal, y veo que nosotros tenemos mucho que hacer para acabar con eso. Voy a coger un ejemplo. Ayer, sobre el tema de día de hoy, he compartido un cartel dentro de un grupo de WhatsApp que se llama La Fox, que es una federación de asociaciones folclóricas de Lérida. Bueno, una chica, solo por poner el cartel sobre el tema de hoy, una chica me ha contestado, me parece ella del centro rusa, sí. Ha dicho, que voy a ver, porque usted
con toda la alegría, me ha dicho, antes de hablar de racismo, hay que tener en cuenta muchas cosas. Una charara de carbón estropea un bote de la miel. Por eso, lo primero que hay que hacer es trabajar con los suyos para que la gente cambie opinión de nosotros. O sea, si puede repetir, si alguien... Entonces, son comportamientos, y hace parte de una federación de asociación, bueno, que está liderando por el ayuntamiento de Lérida. Entonces, por eso digo, encima hay asociación africana, árabe, nadie, no ha dicho nada, Rosa Pistán aquí, pero atacándome de forma gratuita, bueno, sin motivo. Entonces, no sé, por eso quiero aprovechar para decir a ustedes que están aquí, porque el tema del racismo no es solo de burocracia, hablando, hacemos eso, hacemos, tenemos que entrar, trabajar desde la familia a los niños, los padres, los niños, aprenderles valores. Y aquí, donde estamos, estamos en el siglo XXI. Como español te puede tocar a trabajar en África, te puede trabajar en China, en todo el mundo. Entonces, tenemos que, estos valores tenemos que darlos a los niños para que mañana, para su propio bien, porque el padre hoy tiene su niño, yo tengo una niña mulata que algún día en el parque, un niño le llama negrita, por ejemplo. Ah, la negrita no sé qué, su madre que es blanca, se enfadó más que el padre que soy yo, que soy negro. Entonces, sí. Entonces, ese tipo de cosas tenemos que tomarlo en serio, no solo hablar, venir aquí, hablar y hablar. Que después de aquí, lo que los informes que ha hecho la compañera, las dos, tenemos que coger sinceramente todo ese serio. Porque racismo, yo no puedo hablar porque aquí a todos vosotros, vosotros aquí sabéis lo que está pasando últimamente. Con la plataforma de la compañera Dima hablará ahora de todo. Entonces, si queremos vivir en una sociedad justa, porque en día de hoy, si no podemos compartir cosas, estamos jodidos. Entonces, yo quiero aprovechar para agradecerlos de venir, escuchar, porque a mí me duele mucho porque hablamos de racismo, somos dos, y el compañero, como africanos, no hay ningún negro, y más porque he hecho la división. Nadie ha querido venir, nadie tiene interés. Després de les intervencions de les meves companyes i del company, doncs, jo penso que ells ja han dibuixat ja molt bé el panorama de una mica del que és el racisme, i que a Lleida no ens n'alliberem de cap d'aquests espais. I jo us volia explicar, abans de passar-vos a parlar de la campanya Fruit amb Justícia Social, una mica el que ens hem trobat i hem anat treballant aquest últim temps, perquè la realitat sempre supera la ficció, i perquè doncs, creiem que hi havia praxis, hi havia maneres de fer que com a mínim per vergonya no es produïen, però que es continuen produint d'una manera, diguem que excessiva a la nostra ciutat. Mireu, el racisme, que jo crec que des de Sor Racisme ho han explicat molt bé, però traslladat allò a quatre espais on ens podem trobar diàriament, hi ha el racisme social, que jo crec que el Serge us ha explicat molt bé perquè avui l'ha viscut en primera persona, no? Quan qualsevol persona et pugui discriminar, que pot passar entre, doncs, entre veïns o en un espai d'oci o en un parc infantil, i aquest doncs, a nosaltres ens costa una mica més parlar-ne perquè no és el nostre propi àmbit, però hi ha
el racisme als mitjans de comunicació, que malgrat tindre doncs, un munt de codis ètics, doncs, de tant en tant es continua repetint. I jo hi ha un exemple que em poso sempre perquè crec que és molt clar, és quan en aquest país van començar a sortir notícies, doncs, tal persona marroquí ha violat, ha robat, tal persona senegalesa ha comès tal delicte, no? En lloc de posar doncs, les seves sigles, perquè tothom és presumpte fins que no és jutjat i perquè la nacionalitat ben poca cosa hi té a veure, no? Vull dir, el Marroc, l'estat del Marroc, els marroquins en general, o els senegalesos, o els bolivians, o doncs ben poca cosa tenen a veure amb el que una persona individualment pot arribar a fer. Després de moltes queixes, moltes denúncies, que jo crec que amb això sobre racisme hi va estar treballant molt, en lloc de dir, doncs, recuperem una mica el sentit comú i posem les sigles d'aquesta persona, doncs van dir, doncs val, quan hi hagi un cas d'un espanyol, posarem de nacionalitat espanyola, no? I llavors ens implica a tots, no?, en el delicte d'aquesta persona. Diu que això no ho hem superat. Llavors els mitjans doncs, intenten lidiar entre el que les institucions promouen, els que els grups de poder promouen i el que els grups de, diguem, organitzats i la ciutadania organitzada d'alguna manera sol·licita per modificar aquest llenguatge que en bona mesura torna a ser racista. I el que sí que us volia parlar és del racisme institucional. El racisme institucional, que doncs, amb els companys n'hem parlat, ens l'hem trobat constantment, parla del racisme doncs, als cossos de seguretat, en aquest cas doncs, ja estem a Lleida, ens tocaria Guàrdia Urbana i Mossos, amb els Mossos potser no hi tenim un contacte tan directe, però en el cas de la Guàrdia Urbana jo crec que ha explicat molt bé la José com doncs, aquells casos de denúncia, com s'acaba fent acusacions contra la víctima, és la víctima la que s'ha d'acabar doncs, defensant, han passat i passen constantment, la majoria de la gent no denuncia, hi ha uns comportaments que són poc ètics, hi ha males praxis, que això no vol dir que ho faci tot el cos de seguretat, tota la Guàrdia Urbana, que ho faci tots els Mossos, però el que sí és greu és que els companys que sí fan bé les coses no denuncien o que amaguen o que tapen aquestes males praxis, no? Llavors, doncs, comentaris, doncs, tu negre, tu moro, no? Això els hem vist pel carrer, es donen constantment i els últims casos que jo crec que val la pena destacar en temes dels cossos de seguretat, per exemple, és quan en el tema Temporés, que després ara immediatament us en parlaré, doncs es decideix fer redades que semblen redades de cacera, no? Quan tu parles de redades es parla d'una cacera i es va doncs, a determinats punts on hi ha gent, doncs, la majoria d'ells treballadors de la campanya de la fruita, es fa en moments concrets a l'estiu i es diu, venga, no? Avui identificarem a 100 persones i de fet és una cacera, no? On s'agrupa la gent en funció del seu color de pell i se'ls demana doncs, la documentació sense poder-los acusar de res, perquè en principi està en l'espai públic, no és delicte, no? Per tant, diguem, es fa sempre en funció del color de pell i és un acte de racisme, en aquest cas dels cossos de seguretat, en aquest cas sota ordres polítiques que es donen. I això, doncs, crec que a Lleida ho sabem tots, què passa, hi ha qui ho ha vist, qui ho ha volgut veure, qui no ho ha volgut veure, però és una pràctica constant, no? O fins i tot el fet d'aixecar gent que estan dormint al carrer, aixecar-los del carrer, o netejar una plaça a les 4 de la matinada on hi ha 50 persones dormint amb un camió d'Ilnets, no?, netejant-ho amb mangueres. És exacte, la fresqueta de l'estiu. I això es fa contra comunitats molt concretes i ha passat, no? Quan s'han fet les denúncies, doncs sempre hi ha doncs, mil explicacions diverses per part de la regidoria que ha donat l'ordre de tirar endavant
endavant aquestes coses. I l'altre, que és un cas que jo crec que val la pena esmentar, és, recordeu, doncs, la Guàrdia Urbana, van sortir uns vídeos doncs, on la Guàrdia Urbana colpejava amb un noi marroquí que li va trencar una cadira al cap. Bueno, no, va ser una agressió en què en aquest cas va sortir el vídeo. En el cas d'aquesta persona, ell sí que va denunciar, no? Es van fer, va sortir a la llum el vídeo, per tant després es van fer concentracions, etc, etc. La resposta per part dels responsables, no? No va ser el doncs dir, val, molt bé, investigarem, farem... No, no, i van afegir, és que aquesta persona ha comès aquest delicte, l'altre, perquè té antecedents, a ningú li importa l'antecedent que té aquesta persona. El que es posava en dubte és la praxis, no? L'agressió que havia comès el guàrdia urbà. Bé, després d'aquest racisme doncs, que he parlat dels cossos de seguretat, hi ha un excessiu paternalisme per part de molts dels organismes doncs, de la funció pública, sobretot en els casos de serveis socials. El paternalisme sempre és sinònim de considerar l'altra persona inferior o amb incapacitat d'accedir als drets o de reconèixer i entendre els seus propis drets. No? La gent, quan va als serveis socials, demana drets que li són, que els tenen reconeguts, el que no vol és paternalisme, no? I això és una praxis constant. I l'altre és doncs, l'accés al vot, doncs, que la Lídia us ha explicat molt bé, que des de la nostra agrupació doncs, vam fer desobediència civil ja fa anys incorporant gent sense dret a vot a les llistes, precisament per reivindicar que no es pot arribar al segle XXI i no reconèixer el dret a vot universal, o sigui, és vergonyós, no? I perquè el dret a vot doncs, et priva de molts dels accessos, no? De tot el que hi ha al darrere, i el que fa és crear doncs, aquests ciutadans de segona que ens ha explicat. I sobre el tema temporers i la campanya Fruit amb Justícia Social, doncs Lleida és una ciutat que s'ha configurat al voltant d'aquesta economia agrària. Aquesta economia els últims 30-40 anys està destinada a la intensificació de la fruita. La intensificació de la fruita sol·licita una gran demanda de mà d'obra en moments molt puntuals. Aquesta mà d'obra ara es cobreix bàsicament amb mà d'obra de població immigrant. Arriben entre unes 22-28 mil persones cada any, depèn de la campanya, i hi ha un conveni agrari desesperant perquè doncs, paga uns salaris molt baixos, però a més té una sèrie d'obligacions com el d'oferir un allotjament a les persones que venen de fora, que no ofereix, i abandona a un munt de treballadors o sense llar o sense accés molts cops als drets més fonamentals com la sanitat, etc. Són gent que necessiten treballar i necessiten treballar molt, venen aquí a treballar, no venen a fer una altra cosa. Són contractes que poden durar 3 mesos o 3 dies i després 5, després 2, no? Té una, aquests alts i baixos que ho dificulten tot més. Però malgrat que haguem de fer pressió perquè les organitzacions agràries modifiquen el conveni, perquè modifiquin el dret a l'allotjament de totes aquestes persones, hem de fer una altra de sensibilització cap a la ciutadania per fer reconèixer que aquesta gent que està dormint a les nostres places o que està sol·licitant poder accedir a un servei són treballadors i que venen aquí a treballar com la resta de gent immigrada que arriba en aquest país, i per l'altra és reivindicar que les nostres administracions compleixin amb les seves obligacions. I amb això vull dir que doncs, parlo en aquest cas de l'Ajuntament de Lleida, però són els altres ajuntaments també, com la Diputació. Recapten un munt de diners. Com el recapten aquests diners de la indústria agrària? Doncs perquè les empreses agràries, les organitzacions agràries, les empreses de treball temporal agrari, que treballen amb temporers agraris, els sindicats que tenen borses doncs, de treball per als temporers estan situats a Lleida.
Per tant, aquesta gent està pagant impostos a l'Ajuntament de Lleida. Però a més, la indústria agrària genera que hi hagi doncs, l'IRTA, l'escola d'agrònoms, que hi hagi doncs, una part del parc tecnològic dedicada a empreses d'innovació vinculades a l'agricultura i això genera llocs de treball, per tant, genera una recaptació d'impostos. Tots aquests diners que es guanyen amb les campanyes agràries no s'estan destinant als costos socials que genera l'explotació de tots aquests treballadors temporers, que són aquests treballadors dormint als carrers o sol·licitant albergs o dormint en els camps, és igual, no? Perquè sabeu que n'hi ha moltíssims, sinó que aquests diners s'acaben reinvertint en fomentar les pròpies empreses agràries, en aquest cas empreses bàsicament de segon grau, agroexportadores, que ja tenen moltíssims beneficis i que se n'acaben enduent els beneficis de la pròpia, dels propis pagesos, fins i tot, no? I s'inverteixen, per exemple, a Edullesa, que és la duana, doncs, on hi ha un munt d'empreses privades, s'inverteixen a Fira Lleida, s'inverteixen a fer campanyes de promoció per les empreses agràries i, en canvi, es diu que no es donarà ni un cèntim als treballadors immigrants i que no se'ls donarà ni allotjament, ni se'ls oferirà, aquest any ja diu que no se'ls oferirà ni sopars, ni borses d'aliments, ni res. No? Ni sobreaforaments. Ja ni sobreaforaments, ni res. No? Ni alberg, res. Sí. Què passa? Qui són aquests treballadors temporers? Sí. Són immigrants de moltíssimes nacionalitats, no? Subsaharianes, nord-africanes, també n'hi ha d'Europa de l'Est, que difícilment s'agruparan o s'organitzaran perquè són gent que venen 3 mesos a Lleida, no? I que l'any que ve tornaran també 3 mesos, però que no es reconeixen o no es coneixen entre ells molts cops, que no tenen dret a sindicar-se, perquè en alguns casos no tenen molts pocs casos no tenen cap tipus de documentació, però en altres sí tenen la documentació, però no poden diguem, fer la força aquesta de l'organització pública i perquè a més no voten i no modificaran cap govern que els hi estigui negant cap dret, no? I no se'ls reconeix com a iguals, no hi ha empatia per entendre que una persona que treballa de sol a sol no pot estar dormint al marge d'un camp o no pot estar dormint aquí a la plaça del seminari o amb un caixer automàtic, no? Quan són gent, no? Que de fet el que fan és mantenir la pròpia economia lleidatana basada en l'agroindústria. Llavors la nostra campanya és una campanya de denúncia i el que demanem és que tota la fruita acabi portant un segell de qualitat social, de justícia social, no? Que reconegui que ha estat collida doncs, amb tots els drets laborals i socials reconeguts. Jo em dic Esther, la veritat és que sóc molt pessimista. La situació és molt complicada i una mica com heu anat dient, el racisme no és només un mer prejudici, és el prejudici més el poder. És una estructura i aquí, de fet, tots els exemples que heu anat posant, fins i tot els socials, també són institucionals perquè les polítiques ja no es fan per ajudar a superar aquest racisme. Llavors, partint d'aquesta base jo tinc 2 preguntes. Una és, i em dirijo, perdona, et deies... José. Una és, quan a vosaltres us ve la gent al servei de denúncia, heu dit que feu com una tria, no? Si no entres, en què us baseu per a decidir què és racisme i què no és racisme? És una cosa que m'interessa. I el segon és que ningú ha parlat d'escoles ni d'educació. Llavors, com que jo sóc molt pessimista i veig que la cosa és algo estructural, penso que l'única manera de poder-ho canviar és a través de l'educació i de que els nostres fills i filles comencin a veure, a canviar la mirada cap al món, a entendre que Catalunya ja no és només blanca i que les identitats de les persones i el sentir-se d'aquí també és una cosa que s'ha de tenir en compte. Llavors, jo veig, per exemple, jo tinc una filla afrodescendent, fa primària, i jo veig que va a una escola que és molt maca i estic molt contenta, però jo veig que a l'escola mateix com a institució també és molt racista i que no hi ha
mitjans ni no donen ni formació als mestres. Primera, perquè entenguin què és el racisme, segona, per a fer prevenció i tercera, per a fer prevenció i després quan sorgeix algun seguiment i quan hi ha algun acte discriminatori o racista, incidència, no? Arreglar-ho. Llavors penso que és molt important la educació i també voldria saber si des de SOS s'està fent des de SOS racisme o des de s'està fent alguna cosa al respecte. I després també m'estranya molt que no hi hagi cap denúncia en l'àmbit escolar. Sí, a veure, el tema del racisme a l'escola. Per una banda, estic totalment d'acord. Soc mare de dos fills i estem en una d'aquestes escoles que s'anomenen segregades, no? I veus com, bueno, com primer això és un problema que m'estic comentant amb una periodista, el tema de la segregació de les escoles, que ja és un primer pas que s'ha de lluitar i evitar això, i després és la formació dins de les escoles. Fa uns quants anys, no recordo quan, però vam iniciar un projecte que es deia Educant en Valors, que el que pretenia, el que volíem, era donar formació als joves i als professors, perquè què ens trobem? De sos racisme, ens poden cridar per anar a fer tallers i xerrades als col·les i anem, no hi ha cap problema, i ho fem i tenim diferents coses, però vas un dia, una hora, o sigui, en un curs, que una hora vagis a l'hora tutoria, a l'hora de no sé què, expliquis quatre coses i te'n vagis, no serveix de res. I l'antiracisme o la lluita contra el racisme ha de ser transversal, ha de ser un valor, perquè després també ens trobaves el professor que amb el que es quedaven, dius, és que no sirve de nada el que estic explicando, perquè és que ve darrere i no serveix de res. Aleshores, aquest projecte el que dèiem és com, volem que sigui i que estigui dins de l'escola i dins del programa, i vam iniciar aquest projecte per fer-ho, i era a la vegada, el projecte donava classe, fer un tall, un curs, vostès amb professors i amb els alumnes. Ho vam aconseguir fer una escola només, de tota Barcelona i de tota Catalunya. Ho vam fer un curs i ja està. I no hi havia manera d'aconseguir cap escola que volgués implicar-se, i pensem que és estructural, és que tot el que diem és estructural, si no se li dona la prou importància, perquè sempre hi havia les excuses de és que si és veritat, els professors van sobrecarregats de feina, tenen uns programes a fer impossibles, etc. Però clar, és que tant costa com d'agafar unes horetes, però també perquè no hi ha aquesta aposta política també, no? Tot va com acompanyat. Vist que això no funcionava, nosaltres ho continuem oferint i continuem estant allà i intentem com impulsar, però no sé com va ser la via morta. Però s'ha creat una altra xarxa de treball, us he dit també com a exemple, perquè què pots fer? Hi ha una associació antiracista de mares blanques amb fills negres, que us hi coneixeu, i aleshores han detectat aquests casos i volien fer un treball amb diferents entitats. I està com molt incipient, però és un grup de treball en el que estem aquesta associació, estem Unitat contra el Feixisme i el Racisme, estem sols, estem associacions veïnals i també associacions de professorat, si no m'equivoco, i estem mirant què fer. Primer, com donar resposta, com intentar incidir a través de les AMPAs i a través dels consells escolars en aquest tema, però sí que ens trobem que és bastant hermètic i que és un treball de molt de formigueta. El servei d'atenció i denúncia està format per dues persones de l'equip tècnic i un equip d'activistes. Aleshores, el que fem és, per poder determinar quins casos assumim i quins no, es fa una reunió setmanal i que expliquen tots els nous casos i es fa una assemblea i es decideix. Com es decideix? És únicament tota aquella situació que vulneri un dret o que discrimini o que afecti la persona i que sigui per motivació racista, vol dir per donar l'origen d'aquella persona, la nacionalitat, la cultura, la creença, etc. Quan diem que seleccionem és perquè de vegades ve dels casos més complicats, els laborals, per exemple. Quan ve una persona que té un problema a la feina, de vegades és difícil dir, però això t'està passant perquè,
com a treballador o com a treballador immigrant, no? Aleshores, potser aquests debats més... Però si és una cosa que, per exemple, t'explica, però que no només li passa a aquella persona, sinó als seus companys que no són racialitzats, doncs es deriva al sindicat. Sí, són coses així, eh? Referent al racisme en les escoles. Tu has dit que tens una filla afrodescendent, bueno, la meva mare també és blanca i jo també m'he criat aquí. Llavors, has dit que ets molt pessimista i que ara està a primària, no et vull posar més negativitat, però jo també sóc pessimista, però simplement jo espero que les coses acabaran canviant i que com a mínim no passarà el que jo vaig passar, perquè jo també he estudiat en aquest país i jo he fet tota la primària, tota la secundària i hi havia un greu problema. Jo tornava a casa cada dia plorant tota la primària i part de la secundària. I de fet, com que també vaig pensar que això s'havia de canviar de les de l'educació, ara sóc professora. I fins i tot, fins ara, avui, ho veig. O sigui, jo quan començo, la Manoleta ho pot dir, hem treballat juntes. El primer dia que arribo a l'escola i que jo dic, jo sóc la professora, la cara de la resta de companys és de sorpresa. Quan me diuen, no, és que jo sóc la professora, no vinc a estudiar, ja sobta. Llavors, jo confio en que això acabarà canviant, però el tema és aquest, o sigui, no és només a dintre de les facultats, és que és la societat, el que hem parlat del racisme social i de més, tot influencia,